En primer lloc i en nom de la CUP, jo crec que hem de posar en valor un espai que generem, aquesta escola de formació, que ens permet sortir una mica de la voràgine quotidiana, de la dictadura de l'imperatiu, a vegades de les lògiques d'actualitat que ni tan sols decidim nosaltres, i per tant, doncs, ni que sigui un cop a l'any, que no és molt, dotar-nos d'un espai de revisió de conceptes, de reapropiació de conceptes, de deconstrucció de marcs sistèmics que ens regeixen i que tampoc hem decidit nosaltres, de debat, potser no tant debat com el que ens hagués agradat, però en tot cas també hi ha hagut espais de tallers d'un punt més de proximitat. Ens hem interpel·lat, ens hem fet autocrítica i jo crec que també ens hem de felicitar de seguir sent un espai polític que en aquest cas hem construït entre totes, no és només la gent de la CUP Crida Constituent, que sigui capaç d'identificar també els límits propis, les contradiccions pròpies, mirar-nos a miralls, fer jocs de miralls també, i això doncs, amb aquest objectiu permanent, no?, que tenim d'enfortir el moviment de l'esquerra independentista, de l'esquerra anticapitalista, i posar una mirada de llarg abast amb la millor de les tradicions zapatistes que ahir també doncs, recordàvem. No? Jo crec que les relatories serviran també per recollir doncs, aquesta part de propostes, de crítiques, d'interpel·lacions que han anat sortint, però des de ja podem dir que l'escola d'estiu ha servit perquè es posin sobre la taula alguns projectes que des de ja ens podríem plantejar si apostem per desplegar-los. Hem identificat la necessitat de cartografiar les alternatives a nivell socioeconòmic que ja existeixen per identificar doncs, quin és aquest eix de construcció d'un doncs, altre sistema, d'un altre món possible. Hem plantejat també aprofundir encara més en convertir el feminisme en un eix veritablement estratègic, i també les companyes que han estat al taller de feminismes doncs, han començat a apuntar la possibilitat de fer una trobada de dones de la CUP, de l'esquerra independentista, per seguir doncs, treballant en moltes de les qüestions que jo crec que s'imposen amb molta més força a la nostra agenda política en comparació amb anys enrere, però que és evident que encara hi hem de seguir treballant. Jo crec que hem fet un exercici també d'identificar la necessitat que continuem tenint de ser conscients de la posició de poder i de privilegi que ocupem moltes vegades, i que nosaltres també podem jugar en lògiques de jocs d'opressions en moltes ocasions, i que lluny de voler consolidar aquesta posició hem de treballar justament doncs, no, per no convertir-nos en tiranes de ningú. També jo crec que s'ha posat sobre la taula un eix de treball interessant, seguir doncs, aprofundint en aquesta línia que teníem ahir a la tarda de poder reclamar que els poders corporatius, que determinades corporacions, empreses, puguin ser considerades com exactament el que són, organitzacions autènticament criminals. I jo crec que en aquest sentit també, des de les institucions, però des del carrer, és una línia de treball doncs, que ens podem emplaçar a seguir elaborant. L'últim apartat necessàriament doncs, ha de ser, com no, d'agraïment. En primer lloc, a la gent del Secretariat Nacional, perquè segueix apostant per dotar de recursos i d'espai a l'escola de formació. També necessàriament doncs, a les persones alliberades, sempre invisibilitzades i potser mai prou reconegudes, que han fet possible tota aquesta logística. I això jo crec que també ens ha de servir per recordar-nos que no hem d'homenatjar la gent quan ja no hi són o quan falten. Tenim la cuina plena de quadres polítics, tenim les barres plenes de quadres polítics, a vegades anem a buscar intel·lectualitat arreu del món, i nosaltres tenim una força que jo crec que no ens la reconeixem, i jo crec que ni que sigui breument i amb aquesta pinzellada ho hem de fer. Vull destacar també l'enorme qualitat humana que jo crec que hi ha en aquesta escola. No tot són coneixements, no tot és epistemologia. Hem parlat molt també de noves formes de relacionar-nos, de noves formes de construir relacions humanes, i jo crec que hi ha una part també important en aquesta escola que són els espais de relació, d'informalitat, de festa, per què no dir-ho, però que també jo crec que ens consoliden com un espai que no només volem canviar el món, sinó que també ja hem dit moltes vegades que és que en portem un de nou dintre dels nostres cors, i això jo crec que es pot constatar doncs, amb la qualitat humana no només doncs, de les persones que hem convidat, sinó també de les persones que heu assistit.
Avui aquest matí, i amb això sí que acabo perquè em dic que estaríem breus i era de veritat, la senyora Marta Pascal deia doncs, que aquesta mena d'unitat que dibuixa el PDeCAT, Esquerra Republicana i la CUP era una mica com el model del pacte de la transició, en què des de persones que venien del franquisme fins a comunistes doncs van elaborar aquella Constitució del 78. Jo crec que no podem deixar de cloure l'escola dient que la senyora Marta Pascal, com era previsible, no ha entès absolutament res. Nosaltres no hem vingut a gestar una nova reforma, nosaltres, com apuntava l'última intervenció, no hem vingut a fer cap Constitució des de dalt, sinó que nosaltres venim a reivindicar el poder de les del 99% de les perifèries que es deia fa un moment, i en aquest mateix sentit també, i avui és un dia per fer-ho, les revolucionàries del món, com no podia ser d'una altra manera, estem al costat de les companyes de la Constituyente de Venezuela. Les persones que critiquen a Venezuela són les mateixes que no ens deixen exercir el dret a l'autodeterminació. Moltes gràcies. Bé, hem sentit moltes paraules imprescindibles en aquesta, aquí a l'escola d'estiu i la part més important, no? Si la revolució és la millor escola, és passar de paraules a fets. Quan parlem de municipis feministes, parlem que quan s'ha d'escollir entre capital o vida, escollim vida. Quan parlem de combatre les corporacions, parlem de combatre el Barcelona World o com li vulguin dir. I quan parlem d'entre totes tot, parlem de que quan acabeu de dinar, sisplau, recolliu les cadires i les taules perquè així serà més fàcil per tothom. No estem aquí, com deia l'Anna fa un moment, ni per ser el nou pacte de la transició, ni per ser un fetitx del sistema que el legitimi com a tal, sinó perquè quan ens van enterrar en cunetes no van entendre que érem llavor i que aquí hem arrelat. I que aquí, a més, no arrela només qui té papers, sinó que arrela qui li dona la gana. I en aquest sentit, aquí estem fent una cosa molt diferent i estem construint la tomba del capitalisme en aquest raconet de la Mediterrània. I estem començant a fer desatando allò que van deixar atado y bien atado. No? I això vol dir que la independència no serà un canvi de cromos o un canvi de banderes, sinó que serà un canvi de model. No? Farem créixer aquell nou món que portem als nostres cors i, com deia, no? Que no quedi tot en lemes i frases, sinó que ho fem de veritat. La nova república ja està començant, ja comença. Estem assenyalant la corrupció, estem desafiant el Tribunal Constitucional, estem desafiant la Guàrdia Civil, demà podeu anar a les 12 a manifestar-vos contra la Guàrdia Civil a Barcelona, i tots aquests pilars de la monarquia. També estem parlant d'una cosa, suposo que us sona, el referèndum d'aquí 2 mesos, un referèndum que des del carrer hem rebentat la marxa enrere, que per això la CUP el va disposar al carrer i no als partits. No hi ha marxa enrere, un referèndum que s'ha de fer tant sí com no. Un referèndum que també s'ha posat en mans, com es deia fa un moment aquí, a les xonis, no? Perquè sense les xonis no hi ha revolució i no pot ser que sigui un referèndum que quedi exclòs de tota la població de Catalunya, no només a qui dona veu TV3 i altres corporacions, sinó a tota aquella gent que està lluitant des de la perifèria, com hem parlat fa un moment, des dels casals, des de diferents lluites que hem d'aconseguir convertir en lluites constituents. Un referèndum que, tot i que molta gent té en ment o el dibuixa com la fita a assolir, és només el principi d'un camí. Donarà molta feina perquè després tocarà la disputa del model de república. No? I aquí és on estem, on em referia a tot això de les lluites constituents. Tenim un procés constituent a batallar, tenim un procés constituent on definir si volem ser un canvi de cromos, per dir d'alguna manera, o si volem ser, com iniciava la meva intervenció, començar a construir la tomba del capitalisme en aquest raconet de la Mediterrània. I a més, serà una batalla en la que, una altra paraula que segurament hem sentit últimament, el tema de les garanties. No? Quines garanties necessitarem pel referèndum? Quines garanties necessitem a partir d'ara? Doncs les mateixes garanties que hem necessitat sempre l'esquerra independentista i la resta de lluites, que sou vosaltres i que som nosaltres. Cap més garantia que la gent que estarà. No necessitem cap llei, no necessitem cap aval de ningú més que de tots i totes nosaltres. Així que jo acabo ja, només dir-vos que per construir
uns països catalans feministes, ecologistes i socialistes, els construïm amb el compromís que heu demostrat, perquè si esteu aquí encara escoltant, no sé si que teniu compromís, perquè això no té un altre nom, sense demanar permís, sense demanar perdó i amb les lluites constituents com a referents i punta de llança. I ara, si no m'equivoco, hi ha algú que també ens vol dir algunes paraules des de l'escoleta d'estiu de la CUP. Hola, som els nens i nenes, som alguns nens i nenes de l'escoleta i us volem explicar què hem fet durant aquest cap de setmana. Primer de tot, volem agrair a l'Irene, en Bernat, l'Ares, en Guillem i la Marta que hagin fet possible aquesta escoleta a la qual ens ho hem passat molt bé. Vam arribar amb l'idea de només jugar, però després vam saber que podíem aprendre jugant. Entre disfresses, actuacions i bingos, descobrirem que tots som diferents i no en trobareu mai dos iguals. Però us heu mirat mai el melic? Doncs si us el mireu, descobrireu que és més semblant dels que us penseu, de les altres persones. Avui ens hem fixat en que ens agradaria que hi haguessin espais públics per a tots i totes. Nosaltres ens hem imaginat el que hem recollit tots els aspectes que ens agradarien incloure en l'espai, que compartim tots i totes. Com per exemple, cabanes on a cadascuna d'elles hi hagués un joc, zona d'esports, etc. Si us fa il·lusió, podeu veure la nostra maqueta darrere l'espai 1. Finalment. Tu llegeix. Ens agradaria que l'any que ve vinguessin més nens i nenes a l'escoleta, ja que volem compartir aquesta gran experiència amb tothom. Perquè, com va dir l'Anna, quan ens va robar el sopar, tot és de totes.